Bueno, pues bon dia a tots i a totes. L'article 38 del Reglament Orgànic de Funcionament de les Entitats Locals estableix que una vegada estigui ja constituïda la Corporació Municipal, pues l'alcalde haurà de convocar un pleno per a resoldre aspectes organitzatius. És a dir, és el pleno de Constitució, ple organitzatiu. Per tant, això és el que anem a tractar avui en l'ordre del dia. En total hi ha 11 punts, 7 punts que són propostes que s'han d'acordar i 4 punts que són d'acció de comptes per part de l'alcalde sobre diferents decrets que ha assignat. El que és d'acció de comptes, evidentment, no hi ha debat, no pot haver debat. L'alcalde dona el comptes i ja està. I en el que són els 7 primers punts, pues sí que són propostes que es poden debatre i que després se tenen que votar. El que és ordinari, el que és normal en la corporació en els últims anys, jo sols he estat una legislatura com molts de vosaltres, és que els primers punts se debatisquen conjuntament. És a dir, se van aprovar, s'aproven cada punt individualment, però el debat deu de ser un debat conjunt. Per tant, això és el que anem a fer, si es pareix bé. Val? Entonces, comencem el primer punt de l'ordre del dia. Fem llegint els punts i després debatim. Val? El primer punt de l'ordre del dia és sobre un expedient sobre periodicitat en les sessions ordinàries del plenari i de la Junta de Govern local. Se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, determinar que el Ayuntamiento Pleno celebrará sesión ordinaria cada dos meses, el último jueves de todos los meses impares, enero, marzo, mayo, julio, septiembre y noviembre, salvo que ese día sea festivo, en cuyo caso se celebrará el siguiente día hábil. Segundo, determinar que la Junta de Gobierno local celebrará sesión ordinaria cada dos semanas, el primer y tercer lunes de cada mes, salvo en el mes de agosto. Tercero, el horario en que se celebrarán las sesiones ordinarias del Ayuntamiento Pleno será el que se señale en la convocatoria de la Alcaldía, que se procurará que esté comprendido entre las 17 y las 19 horas. Y cuarto, el horario en que se celebrarán las sesiones ordinarias de la Junta de Gobierno local será el que se señale en la convocatoria. Bé. El segundo expediente que se porta a la seva aprobación es sobre la creación y composición de las comisiones informativas permanentes y el seu règim de sessions. Se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, establecer las siguientes comisiones informativas permanentes y de seguimiento y gestión. Primero, la Comisión de Hacienda y Especial de Cuentas, que comprende Gobierno Interior, Hacienda, Control Presupuestario, Gestión Tributaria y Tesorería, así como el contenido determinado por la ley cuando actúe como Especial de Cuentas. Segunda, la Comisión del Área de Ciudad, con el siguiente contenido: grandes proyectos e infraestructuras, servicios urbanos, promoción económica y desarrollo local, planificación urbana y sostenibilidad ambiental. Tercera, la Comisión del Área de Ciudadanía, con el siguiente contenido: políticas de empleo, cultura festiva, turismo, política deportiva, salud, políticas de igualdad, seguridad ciudadana, educación e infancia, formación, cultura, personas mayores, cooperación y voluntariado, bienestar animal, participación ciudadana, juventud, biblioteca, políticas sociales, promoción lingüística y transparencia. Cuarta, la Comisión del Área de Recursos, con el siguiente contenido: patrimonio, comunicación, modernización de la Administración y recursos humanos. Punto segundo, determinar que las comisiones informativas se integrarán por el siguiente número de miembros, cada una de ellas, incluido el presidente. Del Partido Socialista Obrero Español, 4 miembros, del Partido Popular, 3 miembros, de Ciudadanos, 1 miembro y de Compromís, 1 miembro. El presidente nato de todas las comisiones es el señor alcalde, si bien podrá delegar la presidencia efectiva en alguno de sus miembros. Tercero, establecer el voto ponderado para los miembros de cada grupo político, de modo que los miembros del PSOE tendrán 9/17, los miembros del PP tendrán 6/17 y el miembro de Ciudadanos y el miembro de Compromís tendrá cada uno de ellos 1/17. Cuarto, determinar que las comisiones informativas celebrarán sesión ordinaria, siempre que tengan asuntos que dictaminar, cada dos meses, el penúltimo jueves de todos los meses impares, enero, marzo, mayo, julio, septiembre y noviembre, salvo que ese día sea festivo, en cuyo caso se celebrará el anterior día hábil. El horario en que se celebrarán las sesiones ordinarias será el que se señale en la convocatoria de la Alcaldía, que se procurará que esté comprendido entre las 17 y las 19 horas.
Quinto, requerir a los portavoces de los grupos políticos para que designen a los concejales que van a estar presentes en cada comisión y los respectivos suplentes. Y, por último, notificar el presente acuerdo a los portavoces de grupos políticos y a las distintas unidades del Ayuntamiento a efectos oportunos. Bé, el tercer expedient que portem és el relatiu al nomenament de representants de les corporacions, de la corporació, perdó, en òrgans col·legiats que siguin de la competència del Pleno, és a dir, els representants en els òrgans supramunicipals. Se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, designar los siguientes representantes de la corporación en los órganos colegiados que se señalan en cada caso. En la Mancomunidad Camp de Túria, don Salvador Torrencatalá y doña María Marta Andrés Peiró. En el Consorcio Provincial de Bomberos de Valencia, don Vicente Zamora Cervera y suplente, don Enrique Martínez Escrivá. En el Consorcio Valenciano de Transportes, don Enrique Martínez Escrivá y como suplente, don Vicente Zamora Cervera. En el Consejo Escolar Municipal, como presidente, Salvador Torrencatalá y como vocal, doña Eva María Santa Fe Miguel y como suplente, doña Josefa Valenzuela Rivas. En la Comisión de Hermanamiento, doña Eva María Santa Fe Miguel y doña Concepción Montaner Coll. En el Consejo de Participación Ciudadana, presidente Salvador Torrencatalá, vicepresidente don Jorge Pérez Comeche y, además, habrá un concejal designado por cada grupo político municipal. En la Red de Municipios Valencianos, hacia la sostenibilidad, don Salvador Torrencatalá y, como suplente, doña Cristina Díaz Ocheda. En el Consorcio para Ejecución de Previsiones del Plan Zonal de Residuos de las Zonas 6, 7 y 9 de la Comunidad Valenciana, don Salvador Torrencatalá y, como suplente, doña Marta Andrés Peiró. Y en la Comunidad de Usuarios de Vertidos Camp de Túria II, don Salvador Torrencatalá y, como suplente, doña Marta Andrés Peiró. Por último, notificar el presente acuerdo a cada una de las instituciones, así como a los interesados. El expedient quart és l'expedient relatiu a la determinació per al plenari a proposta de l'alcalde de la relació de càrrecs amb règim de dedicació exclusiva o parcial, amb dret a retribució, assignacions a grups polítics i indemnitzacions per assistència. Se propone l'adopció del següent acord. Primero, determinar que podrán ejercer sus responsabilidades en régimen de dedicación exclusiva o parcial los concejales o concejalas a quienes se atribuyan las siguientes delegaciones. Al 90% de dedicación, la Delegación de Coordinación General, Grandes Proyectos e Infraestructuras, Servicios Urbanos, Gobierno Interior, Promoción Económica y Políticas de Empleo y Promoción Lingüística. Al 100% de dedicación, la Delegación de Hacienda, Control Presupuestario, Patrimonio, Cultura Festiva y Turismo. Al 100% de dedicación, las delegaciones de Educación e Infancia, Políticas de Formación, Cultura y Personas Mayores. Al 100% de dedicación, las delegaciones de Participación Ciudadana, Transparencia, Modernización de la Administración, Comunicación, Políticas de Juventud y Biblioteca. Y al 25% de dedicación, las delegaciones de Sostenibilidad Ambiental, Cooperación, Voluntariado y Bienestar Animal. El señor alcalde, mediante decreto, determinará los 5 concejales que ejercerán las delegaciones a los que corresponderá el desempeño en el régimen de dedicación señalado. Segundo, fijar la cantidad inicial máxima de las retribuciones del concejal que ostente la condición de coordinador general en 48.000 euros brutos anuales y de cada uno de los restantes expresados concejales en 43.200 euros brutos anuales. Las cuantías indicadas se distribuirán en 12 mensualidades, siendo dobles en los meses de junio y diciembre. Estas cuantías máximas se percibirán cuando el cargo se desempeñe con dedicación total. Cuando se desempeñe con dedicación parcial, la cuantía se determinará aplicando el correspondiente porcentaje. Las cuantías se actualizarán según lo que para el personal funcionario disponga la Ley de Presupuestos Generales del Estado cada año. El alcalde no percibirá retribuciones por el desempeño del cargo. Tercero, que se dé de alta en el régimen general de seguridad social a los concejales con dedicación exclusiva o parcial que se designen desde su nombramiento o designación, asumiendo la corporación el pago de la cuota empresarial que corresponda y siendo su percepción incompatible con cualquier otra retribución con cargo a presupuestos de las administraciones públicas o cualquier otra entidad que así determine la legislación vigente. Cuarto, modificar los acuerdos adoptados por el Ayuntamiento Pleno sobre la asignación de grupos políticos e indemnizaciones por asistencias a sesiones de órganos colegiados en los siguientes términos. A. La asignación a grupos políticos será la siguiente. A cada uno de los grupos políticos, 2.550 euros al año y por cada concejal que integre el grupo, 550 euros al año. A los concejales integrados en el grupo mixto les correspondería percibir la parte proporcional de la asignación al grupo en función de su presencia en el mismo.
B. Para los concejales que no desempeñen sus funciones ni en régimen de dedicación exclusiva ni parcial, se establecen las siguientes indemnizaciones por asistencias. Por asistencia a pleno ordinario, 250 euros por sesión. A pleno extraordinario, 100 euros por sesión. A las juntas de gobierno, 60 euros por sesión. A las comisiones informativas, 60 euros por sesión. A la junta de portavoces, 190 euros por sesión y con un máximo de 14 al año. A las comisiones de coordinación de órganos de gobierno, 180 euros por sesión y con un máximo de 24 sesiones al año. Y a la comisión de seguimiento de los órganos de gobierno, 130 euros por sesión con un máximo de 24 sesiones al año. Las percepciones por la asistencia a Junta de Portavoces, integrada por un concejal de cada uno de los grupos Socialista, Popular, Compromiso y Ciudadanos, será compatible con la asistencia, en su caso, a las comisiones de coordinación de órganos de gobierno o a la de seguimiento de los órganos de gobierno, solo a una de ellas. Habrá una comisión de coordinación de los órganos de gobierno en la que se integrarán los concejales del Grupo Socialista. Y habrá tres comisiones de seguimiento de los órganos de gobierno, una integrada por concejales del Grupo Popular, otra integrada por el concejal del Grupo Ciudadanos y otra integrada por la concejala del Grupo Compromís. El máximo de asistencias por la que cada concejal podrá percibir retribuciones será de 14 al año en las juntas de portavoces y 24 al año para las comisiones de coordinación de los órganos de gobierno y la de seguimiento de los órganos de gobierno. Quinto, efectuar, en su caso, la modificación presupuestaria que sea necesaria para atender el gasto derivado del presente acuerdo y quedando modificadas las bases de ejecución vigentes del presupuesto, la base 39 y la base 40, en los términos que derivan del presente acuerdo. Sexto, las asignaciones a grupos e indemnizaciones por asistencias establecidas en el presente acuerdo serán aplicables desde el día de su adopción y las retribuciones por dedicaciones exclusivas o parciales desde su nombramiento o designación por el alcalde. Séptimo, publicar íntegramente el presente acuerdo en el Boletín Oficial de la Provincia y en el tablón de anuncios de la Corporación. Octavo, una vez designados por la Alcaldía, publicar los miembros de la Corporación que realizarán sus funciones en régimen de dedicación exclusiva y parcial. Y noveno, publicar igualmente el contenido del presente acuerdo en el portal de transparencia de la Corporación. Bé, el punt 5è de l'ordre del dia és un expedient relatiu, sí, relatiu a la determinació del plenari a proposta de l'alcalde de la relació de llocs de confiança i la seva retribució. Se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar el siguiente número y características de los puestos a desempeñar por personal eventual. Primer puesto, denominado secretario o secretaria de presidencia, con una dedicación total y con las funciones del puesto de confianza adscrito a la alcaldía, con unas retribuciones de 27.000 euros brutos anuales, a percibir en 12 mensualidades, siendo dobles en los meses de junio y diciembre. La cuantía se incrementará anualmente en las mismas cuantías que el resto de personal de la corporación. Segundo puesto, denominado jefe de gabinete, con dedicación total y las funciones de puesto de confianza adscrito a la alcaldía, y con unas retribuciones de 40.000 euros brutos anuales, a percibir en 12 mensualidades, siendo dobles en los meses de junio y diciembre. La cuantía también se incrementará anualmente en la misma cuantía que el resto de personal de la corporación. Segundo, que sin perjuicio de su entrada en vigor y efectos a partir de la fecha de su designación y nombramiento por decreto del alcalde, se proceda a efectuar las modificaciones de crédito que en su caso sean necesarias para atender el gasto derivado de la adopción del presente acuerdo. Tercero, modificar la base 40 in fine del presupuesto en lo relativo al personal eventual para que recogerá el contenido antes expresado. Y cuarto, determinar que en cuanto al régimen de jornada laboral, derechos, deberes, permisos, licencias, vacaciones, les será de aplicación el régimen establecido para funcionarios del ayuntamiento. Quinto, publicar semestralmente en la sede electrónica y en el boletín oficial de la provincia el número de puestos e igualmente el señor alcalde informará al Pleno con carácter trimestral del cumplimiento de lo previsto en el artículo 104 bis de la Ley de Bases de Régimen Local. El punto 6 del orden del día es el expedient relatiu a la creació i la constitució de la Junta de Portaveus i el seu règim de sessions. Se propone la adopción del siguiente acuerdo. Primero, crear y constituir como órgano complementario de la corporación a la Junta de Portavoces. Segundo, establecer que la Junta de Portavoces, como órgano complementario de la corporación, estará compuesta por la alcaldía, que la presidirá, y los portavoces designados por los distintos grupos políticos que forman la corporación, según el siguiente detalle.
portavoz del Grupo Político Municipal del PSOE, titular doña Marta Andrés Peiro y suplente don Jorge Pérez Comeche, portavoz del Grupo Político Municipal del PP, titular María José Marcos Sánchez y suplentes el resto de los miembros del Grupo Popular, portavoz del Grupo Político Municipal de Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, titular Salvador Martínez Medina y portavoz del Grupo Político Municipal de Compromís, titular doña Isabel Montaner Borja. Tercero, determinar que la Junta de Portavoces celebrará sesión ordinaria cada dos meses, el último martes de todos los meses impares, enero, marzo, mayo, julio, septiembre y noviembre, salvo que ese día sea festivo, en cuyo caso se celebrará el anterior día hábil. Cuarto, el horario en que se celebrarán las sesiones ordinarias de la Junta de Portavoces será el que se señale en la convocatoria de la Alcaldía. Y, por último, quinto, notificar el presente acuerdo a los nombrados en la debida forma y a los efectos oportunos. Sí que comentar en este punto, que seguramente diferís de la propuesta que tenemos sobre la taula, es que la convocatoria, la propuesta que se fa es convocar la Junta de Portaveus en lloc de dimecres sería dimarts. Ho vàrem parlar ahir en els representants dels diferents partits, dels grups polítics, i vàrem acordar que seria el març, el dimarts. Bueno, és la proposta, que cada un després pot fer la, expressar la seva opinió. I per últim, l'últim punt de, diguem, de lo que serà subjecte a debat i posterior aprovació és l'expedient de modificació de crèdits 14 i de la classificació orgànica en la base 8a de les bases d'execució. Se propone l'adopció del següent acord. Primero, aprobar la modificación de la base octava de la ejecución del presupuesto, en los términos que se exponen, que afecta a la modificación del cuadro de clasificación orgánica. Segundo, aprobar la reasignación de créditos presupuestarios para las aplicaciones presupuestarias que se indican en el cuerpo de la propuesta. Y tercero, que se exponga al público durante el plazo de 15 días a efectos de su examen y reclamaciones, quedando aprobado definitivamente en el caso de que no fuera presentada ninguna reclamación. I ara sí que podem començar un torn de debat, el torn de debat. Té la paraula la senyora Montaner. Sí, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, jo soc de les que pensa que si el ple no estava previst en 11 punts, igual, en contra d'haver llegit el secretari ara 7 punts seguits, haguera sigut molt més il·lustratiu fer un debat un punt, perquè sempre es faci una cosa d'una manera o s'ha fet en el passat, no vol dir que no es pugui modificar. Però accepte el que diga la majoria i no passa res. Intentaré ser breu perquè tampoc és una qüestió d'estar així molt de temps explicant el per què. Simplement votarem allò que el grup ha determinat i ja està. Nosaltres lamentem moltíssim la falta de diàleg. Lamentem moltíssim que s'hagi tornat a decidir de manera unilateral, sense cap tipus de consens, i que quan s'ha fet alguna proposta, que jo mateixa vaig poder fer ahir de manera informal, s'ha dit no és possible, o presentar-ho per escrit i ja ho estudiarem, de moment els punts són estos. Això ni és consens, ni és diàleg, ni és aplegar acords. Això és dir la vostra i que nosaltres puguem acceptar-ho o no. Per tant, creguem que no és la millor manera d'anar dient, perquè en el ple d'investidura el senyor alcalde va dir que ell era l'alcalde de tots, que volia la majoria de tot el plenari, la unanimitat, i això, d'entrada, si continuem per aquest camí, no va ser massa possible, bàsicament, perquè si no dialoguem abans de presentar els punts, de quina manera podem aplegar a un consens? Això no és consens. Nosaltres, de totes maneres, pensem que a l'expressar-ho així i ara, és la primera vegada, queda molta legislatura per davant i això es pot modificar. No crec que sigui una conducta que vagin a dur tots durant els pròxims 4 anys, perquè la veritat seria una llàstima. Bé, estem en el plenari que ordena tota la legislatura. Per això hauria estat bé parlar amb tots els que estem presents i que anem a tindre que acudir, perquè és la nostra obligació i el nostre compromís amb la ciutadania i amb el plenari. I la llàstima és que veiem que tot el que es va acordar la legislatura passada, que era necessari l'acord per a poder governar, s'ha anat d'una ploma argumentant què és el que diu la llei i oblidant el per què es feien aquestes coses. I això, la veritat, és que ens dona certa tristesa, perquè
La realització dels plens ordinaris és el mecanisme de fiscalització de l'oposició a l'equip de govern i ara més que mai el Partit Socialista hauria de voler ser fiscalitzat perquè van a governar vostès amb la majoria qualificada, amb la majoria absoluta qualificada i crec que un govern del Partit Socialista que es crega al progressisme no ha de tindre problemes en ser fiscalitzat. Almenys suposa que no l'han tingut mai, perquè l'han de tindre ara. Pensem que l'Eliana ara mateixa, l'Eliana del futur, està més o menys al 2007, quan va ser l'última majoria qualificada del Partit Socialista, perquè no s'ha avançat. Tot el que havíem aconseguit mitjançant consensos s'ha esborrat. Podran justificar que és que l'Ajuntament es paralitza, que totes aquestes coses, bueno, també és cert que si el Partit Socialista governa en l'Estat, aquestes taxes de reposició de l'administració, aquestes dificultats administratives a les que s'enfrontem, esperem que se dissolguen. Per tant, podríem haver continuat apostant per aquestes coses, però no. Ja sabem que els plens extraordinaris estan supeditats a la decisió de l'alcalde, així n'ha posat en un informe que ens ha fet aplegar la secretaria de l'Ajuntament, o per una quarta part del ple mitjançant sol·licitud prèvia. Però tot el que es pugui consensuar amb tots impedirà dificultats, perquè avui mateixa falta una regidora. Tal volta, si haguera parlat de l'hora abans, no haguera sigut sola jo la que vaig tindre que dir a les 8 del matí no és la millor hora per a conciliar la meva vida familiar. És un cas específic, sí, però sembla que som més a plegar a un acord, no sé. A tot el món no li va vindre perfecte totes les hores, som de 7 persones, però jo crec que podríem aplegar a un acord sense cap problema. Continue. Nosaltres realment volíem aprovar molts més punts dels que anem a aprovar, però visto que esto es nuestra propuesta, i si vols algo, registra per entrada el canvi, que no és que siguin uns canvis significatius, perquè realment la meva proposta, per exemple, va ser que en contra de 6 juntes de portaveus ordinàries, quan el màxim està pressupostat en 14, que ordinàriament foren 11. Això no modifica en res el pressupost, però se va dir que no. No ho anava ni a dir, perquè pa què? Això és el sentiment, és pa què vas a dir res si no van a fer-ho? Entonces, ens veurem obligats a votar no. En quant a l'expedient relatiu a la relació dels llocs de confiança, no tenim cap inconvenient que siguin aquests dos. Sabem que són els seus llocs de confiança i és una qüestió absolutament d'això, de demostrar que té que treballar dins d'un equip i persones seues. Òbviament, el que no entenem és com pot ser que les retribucions de la legislatura anterior a aquesta hagin pujat al voltant d'un 12% en 4 anys, quan en 4 anys els funcionaris de la casa se'ls ha pujat al voltant d'un 5%. És el doble. Després sí que se li pujarà, segons els pressupostos de l'Estat, les pujades salarials previstes en l'Estat, però no pensem que sigui una mesura justa. Ens donaria igual qui siga, o sigui, no estem parlant de qui és ni res, simplement no ens pareix just en relació a la resta de funcionaris de la casa. I al parlar de la Junta de Portaveus i de la resta, doncs entenem que és una qüestió d'organització que pertany al Partit Socialista i ens hauria agradat que aquest ple realment fos allò que l'alcalde a mi personalment em va demanar. A mi, en el discurs d'investidura, que per cert, l'únic que va poder parlar és l'alcalde proclamat en altres municipis, perquè he anat veient, jo tampoc soc massa experta en totes aquestes coses, tots els portaveus poden fer el seu diàleg, el seu debat, però així no. Però, per tant, jo sí que atenc a les paraules que em va dedicar l'alcalde. A mi em va demanar lleialtat i al meu grup. Compromís està disposat a donar-los la lleialtat que necessiten. Però ara bé, la lleialtat és bidireccional. Una lleialtat de manera exigida solament per a la nostra part, una lleialtat que implique que nosaltres hem d'acceptar o no allò que se proposa sense cap mena de diàleg i consens, doncs no l'entenem i no l'anem a participar. Per això, si volen lleialtat, primer demostren-la, per favor. I ja acabe amb una qüestió d'explicació, perquè crec que se diuen coses. Ah, no, també per la lleialtat. Per favor,
quan vostès tinguin que donar una notícia, un decret d'alcaldia, com és dar cuenta a la... los nombramientos de los miembros de la Junta de Gobierno local, no, de las delegaciones de alcaldía. Em sembla perfecte. Ara bé, nosaltres ens enterarem per la premsa com s'anava a organitzar això. I això entenem que directament, sense haver-nos donat a nosaltres primer la informació, passa de ser una informació cap a la ciutadania que té tot el dret de saber qui es va encarregar de quines àrees, a una mera qüestió propagandística, perquè s'ha obviat el que és la lleialtat institucional i no ens sembla bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Montaner. Senyor Martínez. Sí, buenos días. Vamos a ver, con respecto a los 7 puntos que vamos a debatir, por parte de Ciudadanos, simplemente en cuanto al tema de la periodicidad de los plenos, como bien decía la señora Montaner, hemos pasado o vamos a pasar de un pleno ordinario mensual a 6 plenos ordinarios. Durante la legislatura pasada se me ha oído comentar más de una ocasión que la gente viene a los plenos, que los plenos son excesivamente largos, que entramos con público de 10 personas y a la hora, hora y pico, ya han desaparecido 4 o 5, que la gente cuando llega a su turno de exponer lo que ellos han venido a decir al pleno, se cansan y se van. Pues si esto ocurre con un pleno al mes, que no va a ocurrir con un pleno cada 2 meses, porque los extraordinarios la gente no puede hablar. Tenemos muchas dudas con respecto a que esto sea facilitar a la población un contacto con el pleno. Por otro lado, podemos comprender que un pleno ordinario todos los meses da una sobrecarga de faena. Eso lo comprendemos. También comprendemos la posición del equipo de gobierno en cuanto a que la ley le ampara para poder hacer uno cada 2 meses, sin problemas. Nuestra duda es si esto va a facilitar el día a día, si no vamos a convertir los plenos en megaplenos, donde si antes se cansaba la gente, ahora ya, sinceramente, es que no van ni a venir. Y si esto va a ser así, como es un futurible, no lo sabemos, pero nuestra gran duda es si esto va a funcionar, si esto va a facilitar al ciudadano la cercanía al ayuntamiento o simplemente lo va a alejar más. En cuanto a las demás decisiones, bueno, nosotros como miembros de la oposición no podemos decir nada ni en los cargos de confianza, ni podemos decir nada en cuanto a la distribución del equipo de gobierno, como es lógico, eso es una potestad del alcalde. Ahí no tenemos nada que alegar. Sí nos llama poderosamente la atención que una vez más, después de la legislatura pasada, donde hubo una subida muy importante de las nóminas de los señores concejales con liberados, ahora una vez más se vuelve a subir un 12,5 en algunas áreas. Nosotros creemos sinceramente que sí, se sube un 12,5 porque de alguna manera se amplía el porcentaje de tiempo empleado. Pasamos de un 80 a un 100 en 2 casos concretamente, los otros se quedan más o menos igual. Esto potestad del equipo del ayuntamiento, por lo tanto no hay ningún problema. Lo que no nos cuadra es que en el tiempo este que hemos tenido durante el nombramiento del alcalde a la fecha de hoy, no hemos tenido ningún tipo de comentario con respecto, por lo menos mi grupo, otra cosa es que lo haya habido con otros grupos, que eso yo no voy a discutir, con respecto a los importes que vamos a cobrar los concejales de la oposición. Ayer en Junta de Portavoces a las 8 de la tarde se nos hizo entrega de unas hojas Excel. Yo manifesté que si el planteamiento era el que yo creía que era, arreglo lo que han nombrado de un pleno, ese pleno arrastra una serie de condicionamientos que se van a eliminar, lógicamente, pues los concejales de la oposición lo vamos a notar y bastante, y bastante. Entonces, a partir de ahí se nos facilitó una hoja Excel. Yo esta mañana he estado mirando la hoja Excel base en la que el equipo de gobierno se basa para haber hecho esos cálculos, sinceramente no coincide para nada con los datos que yo tengo. Hay unas diferencias importantísimas. Lo que sí que es verdad que se comprometió el equipo de gobierno a estudiar próximamente este aspecto, por lo tanto, yo voy a tener la confianza de que efectivamente lo van a estudiar, pero si esto sale así, se queda así,
La verdad es que, señores, lo van a notar todos ustedes. Bastante. A partir de ahí, también nos hubiera gustado darle el visto bueno a todos los puntos, pero visto lo visto, que no ha habido conversación, que no ha habido información, información y conversación previa me refiero, pues vamos a tener que abstenernos o votar que no en algún punto. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Ibáñez. Sí, gracias, señor alcalde. Respecto, no voy a hacer una intervención muy larga, respecto a los seis primeros puntos, si, como han dicho los compañeros, hemos echado de menos, y creo que he estado hablando con los que me han precedido en este cargo durante todas las legislaturas, un cierto diálogo, una cierta negociación, un cierto consenso previo en cuanto a las asignaciones y las retribuciones y todo, que hemos echado de menos esta vez. Parece ser que al final hay que, con la palabra dada no basta y hay que hacerlo por escrito, y anuncio que haremos una propuesta a la alcaldía y lo intentaremos llevar a cabo por escrito y por registro, y espero que consigamos en el próximo pleno o cuando sea necesario intentar llegar a un consenso y poder sacar estos puntos por unanimidad o por lo menos con un cierto voto a favor. Desde ahora ya le digo que desde aquí nuestro grupo se va a ver obligado a votar en contra, ya no sobre el fondo, sino sobre las formas. Y espero que esto, si lo volvemos a llevar a pleno, podamos sacarlo por unanimidad. Luego sí, me gustaría decir que el punto 7 entendemos que en un pleno de organización no tiene cabida, que debería haberse llevado un pleno extraordinario o un pleno ordinario de julio, ya que es un expediente de modificación de créditos, y en cuanto al pleno organizativo consideramos que debería ser un punto que está dictaminado por comisión y no lo va a estar, con lo cual será una votación en contra también. Y luego, en cuanto a la periodicidad de los plenos, sí que me gustaría resaltar que el colapso de la Administración del que hablamos, al final los plenos, pues si es dentro de un mes o dentro de dos, la carga de trabajo, yo creo que los expedientes van a tener que ser los mismos, lo único que se van a acumular en cada dos meses, pero se tendrá que informar. Lo único que veo es que la convocatoria, en vez de hacerse una vez, se hará, o sea, en vez de hacerse dos veces, se hará una vez, pero todos los trámites, en vez de tener un pleno a lo mejor de cuatro o cinco puntos, pues será un pleno de 8 o 15, pero que la carga de trabajo y los expedientes se tendrán que sacar igual que se sacan hasta ahora. Si tenemos posibilidad de tener más funcionarios o más horas, pues mejorará, pero no creo que eso descolapse la función de los trabajadores del ayuntamiento. Y básicamente esa es nuestra postura. Vamos a intentar reconducirlo en las negociaciones posteriores y a ver si podemos llegar a un consenso. Gracias. ¿Tiene la palabra, señor Andrés? Bon dia. Bé, jo vaig intentar aclarir els dubtes que tenen. Veig que coincideixen tots en que hi ha hagut una falta de diàleg per tal de portar estos punts al plenari. La veritat és que les normes són les que són i el plenari d'organització de l'Ajuntament s'ha de convocar en els 30 dies següents a la Constitució, a la Constitució del plenari, la corporació. Vostès deuen ser, com a regidors electes, coneixedors d'aquestes normes i si tenien alguna proposta que fer, han tingut temps per a fer-la. A mi em sembla prou seriós que les propostes que hagin de fer els senyors regidors les facin per escrit i en temps i forma, perquè nosaltres podem estar parlant de moltes coses, però al final el que parla és una proposta sobre un paper. Nosaltres, l'equip de govern, portem una proposta sobre un paper i podem consultar-la, negociar-la, però el que no poden és aparèixer un dia antes del plenari propostes alternatives a el que s'ha estat treballant durant 15 dies per aportar a aquest plenari. Oberts a tractar i a negociar qualsevol proposta en un futur, per supost. Podem vostès portar qualsevol proposta i l'equip de govern la rebrà gustosament i la intentarem estudiar i analitzar, i si és possible i ens pareix correcte i ens pareix raonable el que proposen, aprovar-la sense cap problema. Però no aleguen que hi ha una falta de diàleg quan és molt còmode estar sentat esperant que em porten la proposta i després, un dia antes, jo ja dic que no me parece bien i aporto propostes a 10 hores de la celebració del pleno. A mi la veritat no me pareix seriós.
parlar, poden parlar en qualsevol moment i repetir, vostès són coneixedors o han de ser coneixedors de que el ple d'organització de l'Ajuntament s'ha de realitzar en els 30 dies següents a la constitució del plenari. I han tingut temps suficient per a fer-nos arribar qualsevol proposta. En quant a la periodicitat dels plenaris, que parlen també, que en passa de 12 a 6, al senyor Ibáñez li pot pareixer que la càrrega de treball és la mateixa, però els que portem així més d'una legislatura hem pogut comprovar en esta última que si és de veres que esta càrrega és brutal. O sea, convocar un plenari cada mes col·lapsa l'Ajuntament. I el convocar un plenari cada mes no significa que hi hagi ni menys fiscalització a l'equip de govern ni menys transparència cap a la ciutadania. Vostès tenen qualsevol, o sea, moltíssims mecanismes per a portar endavant esta fiscalització a l'equip de govern. I si creuen vostès que la transparència i la participació de la ciutadania se limita al torn de precs i preguntes que puguen tindre els veïns en un ple ordinari, estan molt equivocats. Nosaltres volem avançar més. Tenim una regidoria de transparència i una regidoria de participació ciutadana que els puc assegurar que treballarà tot el que estigui en la seva mà per a que aquesta transparència i aquesta participació ciutadana siga excel·lent i no limitar-la única i exclusivament o voler fer veure que l'única participació que tenen els veïns en este municipi és vindre al ple una vegada al mes a fer un torn de precs i preguntes als senyors regidors. Després hi ha altres propostes, com la de la Junta de Portaveus Mensual. Ja es diu que repetís que insistís que qualsevol proposta que tinguem que fer ens la fan arribar per escrit, convocarem un plenari si es cau i si pensem que s'ha d'aprovar i la veguem raonable, convocarem el plenari i arribarem a un acord, estic segur. I en quant a les retribucions dels regidors, pues, com pareix ser que, com sempre, pues, se vol fer veure que així els regidors que tenen una dedicació parcial o total se puxen el sou cada vegada que tenen ocasió de fer-ho en un plenari, la llei marca unes retribucions màximes i les d'aquests regidors que van a tindre una dedicació parcial o total en este plenari no va arribar al 48% de lo que marca la llei que estableix aquestes retribucions màximes. O sea, que podríem estar treballant amb més regidors en dedicació exclusiva, amb uns sous superiors als que s'estan establint, i aquest equip de govern ha estimat que aquesta és la quantitat raonable que devien de cobrar els seus regidors i que és justa per a la tasca que desenvolupen. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyora Montaner. Hola, de nou. Crec que no me tinc que haver explicat bé. No se tracta d'una qüestió de falta de temps. Poden argumentar el que vulguin, però en 30 dies tots sabem que se pot parlar totes les vegades que vulguin. D'un dia pagar un altre, se'ns ha cridat per a una reunió informal i s'ha pogut parlar, vull dir. La falta de diàleg no és per la falta de temps, perquè en un mes n'hi ha temps de sobra per a poder parlar. No ha passat un mes des que constituirem l'Ajuntament. Per tant, encara estaríem dins d'aquest pla. Podríem haver continuat xerrant, però és que no començàrem. Per almenys amb el meu grup. No sé molt bé si tenim clar quines són les funcions de cadascú. Per a fiscalitzar alguna cosa, les coses han d'estar fetes. Però si abans de proposar-les en ferm, se parlen, se pot aplegar acords. No parle de totes les coses. Òbviament, n'hi haurà coses que serà simplement voluntat política del partit que governa. I n'hi haurà coses que ens podran pareixer bé o no, perquè això és el xoc parlamentari, és el xoc plenari. I és els mecanismes que tenim. No estem parlant d'això. Estem parlant de no n'hi ha hagut diàleg previ, argumentant una falta de temps, quan encara estem dins d'eixe mes que va ser, perquè si no recorde malament, el plenari es va produir el dia 15 de juny. Si estem a 27, no han passat 30 dies. Però no passa res, vull dir, entenem que tenien ganes de començar i d'iniciar la seva tasca i li desitgem la major de les fortunes en les seues decisions. O sigui, nosaltres no anem a anar a fastidiar, perquè no és la nostra prioritat, les anem a respectar, òbviament. Ha dit una qüestió de hem passat de 12 a 6 plens. No, hem passat de 11 a 6, que és el que marca escrupulosament la llei, argumentant que com és el que marca escrupulosament la llei, es pot fer. I nosaltres el que hem dit és que tot el que vam aconseguir la legislatura passada, tot el que vam argumentar la legislatura passada, se n'ha anat a això és el que marca escrupulosament la llei i és nostra proposta, si quieres la coges, si no la dejas. Entonces no la compartim,
que estem en el nostre dret de no compartir-la. I, òbviament, clar que la participació de la ciutadania no són solament els plens, hi ha molts mecanismes i nosaltres no anem a ser els que fem un mal ús dels plens. No estem així ni per a fer un show, un sálvame innecessari, ni per a que se descontrolen les sales del plens. El respecte va ser el que impere. I esperem que la sala es modere d'aixa manera, perquè jo mateixa he pogut viure moments molt desagradables en la legislatura anterior durant els plens ordinaris a la fiscalització d'aixa malentesa. Per tant, no anem a fer això, no estem promulgant això. Estem dient que el ple és un mecanisme de fiscalització a l'equip de govern i que al llevar-nos ferramentes ens lleveu possibilitats i que és una llàstima. No ho compartim perquè és una llàstima, perquè pensem que és un retrocés, perquè havíem avançat en transparència, encara que sabem que en la regidoria de transparència ho van a fer molt bé, perquè confiem plenament en vostès. La ciutadania ha confiat en vostès i nosaltres també. O sigui, no estem parlant d'això, però creguem que, òbviament, la proposta inicial ha de ser seua, és el seu govern. Però si abans d'estar en aquest moment, abans d'estar el ple convocat, quan encara tenim un mínim marge, mínim, de diàleg, se pot establir un diàleg, aplegarem a consensos. Tampoc anem a canviar-li tota la proposta. No sabem on estem. Cadascú ha de saber on està. No és això. Però crec que si volen canviar el discurs, volen dir alguna cosa que no hem dit, bé, però no ho compartim. Val? I una qüestió de les retribucions, en la qual me dona absolutament igual les retribucions, perquè nosaltres no anem a dir que una persona que treballa no ha de tindre una retribució, el treball es paga. Fer un altre discurs, en nosaltres no. Però el màxim, si no m'equivoque, està en l'informe del secretari, ara no el trobo exactament, són 53.000 euros, al voltant de 53.000 euros, i tots els que tinguin un alliberament tinguin el 90 o tinguin el 100% de lo que no és una coordinació general, seran 43.200. Estem parlant de 10.000 euros menys. Jo no soc molt bona en percentatges, però això no és un 48%. Però igual no ho he entès, però tal volta... però que no passa res, vull dir, no anem a entrar en si és poc o és molt. El treball ha de ser remunerat i entenem que vostès la dedicació completa que van a donar és perquè ho van a donar tot de vostès. I sabem, per experiència pròpia, que el percentatge que estiguen ahir representats no serà el percentatge que donaran molt més de vostès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Montaner. Senyor Martínez. Sí, només aclarir un xicot de comentari. Anem a veure, quan jo he fet el comentari de l'augment del salari de certs concejals, no volia per res, ni era la meva intenció, tirar la sombra de la duda sobre els concejals o sobre la manera de practicar-ho. Tot el món sabem que no estiguem així en este municipi, ni molt menys en el top màxim del sueldo que la llei ens permetís. Això ho sabem tot el món. Per tant, l'únic que ha fet jo ha sigut constatar un fet. Punto. Sense ningú tipus d'insinuació i sense ningú tipus de mala fe. Gràcies. Muchas gracias, señor Martínez. Señor Ibáñez. Sí, gracias, señor alcalde. A ver, respecto a lo que ha dicho la señora Andrés, entiendo que lo de la búsqueda de diálogo no será por parte de nuestro grupo, porque nosotros sí que hemos estado intentando llegar a un acuerdo y al final, si ayer es cuando se hace la propuesta, al fin y al cabo es porque es cuando se provocó la reunión. De hecho, le manifesté mis dudas de que se pudiera llegar a un cierto entendimiento a 12 horas del pleno y se me dijo sí que podía ser. Al final, si hay que presentarlo de otra manera, pues lo intentaremos. Y en cuanto a la periodicidad de los plenos, no argumentamos que al final sea una falta de la posibilidad de la labor de la oposición, sino que al final sí que es verdad que esta última legislatura ha habido más intervenciones del público que en muchas otras, incluso más asistencia que muchas otras. Por eso siempre hemos abogado que se intente poner los plenos en cuanto haya intervención a unas horas que pueda asistir más gente. Y es una pena que esa gente, que a lo mejor sí que ya sería objeto de otro debate, deberíamos delimitar cierto tiempo de las intervenciones, se pueda venir cada mes en vez de cada dos meses. Gracias. Muchas gracias. Senyora Andrés. Sí, a mi, jo volia en primer lloc agrair-li el talent a la senyora Montaner perquè m'ha agradat el seu to en la intervenció i li puc assegurar que aquest grup està a favor del diàleg sempre.
sempre, però el diàleg, com bé diu l'etimologia de la paraula, es produeix entre dues persones i no pot ser sempre a instància d'una. Vull dir, ho ha dit el senyor Ibáñez, però ja no va fer referència. El grup popular s'ha molestat en aquests dies de ficar-se en contacte amb l'equip de govern per tal de poder fer alguna proposta verbal, encara que al final la conclusió ha sigut que ha de ser per escrit, per tratar d'arribar a un acord. Del grup Compromís i del grup Ciutadans no l'hem rebut. A instància del grup socialista, ahir van convocar una reunió per tal de no arribar a este ple sense haver parlat absolutament res. Però vull dir, el diàleg se produeix entre dues persones i no cal que sempre inste la conversa el mateix. Se pot instar també des de l'altra banda. I en quant al percentatge és que no m'he entès. El que volia dir, igual ho he dit massa pressa o m'he deixat algun dato en l'equació, per això no he entès el percentatge, és que la llei permet tindre 7 regidors alliberats al 53.000 euros màxim i aquest grup ha alliberat només 4,15 regidors i en un sou de 43.200 euros. D'ahir que arriba que el percentatge siga del 48% del que permet la llei que aquesta corporació gasta, per dir-ho d'alguna manera, en els sous dels seus regidors. Molt bé. Bueno, abans de passar a la votació sí que volguera aclarir una coseta més que res perquè s'acusa sempre del mateix, de la falta de diàleg, no? I jo vull recordar ara la legislatura anterior on a aquest alcalde se li va acusar moltíssimes vegades de falta de diàleg en el tema de la planta desnitrificadora, que no havien conversat, que no... I al final vas demostrar que fins a 17 juntes de portaveus, perquè estaven les actes, s'havia parlat de la planta, que fins a 8 plenaris s'havia parlat de la planta, perquè estan les actes, i que inclús havia convocat una comissió extraordinària. Sin embargo, sempre era que l'alcalde no parlava, no consensuava. Bueno, ahí quedava. I ara, respecte de l'acord este, torne a sentir exactament el mateix. I me sorprèn. I me sorprèn perquè, senyora Montaner, vostè ha passat dues vegades per al meu despatx. El senyor Martínez ha passat una vegada per al meu despatx. I la senyora Marco, senyor María José Marco, que no està així, ho sent, ha passat per al meu despatx. I els he contat tot el que tenien que fer i l'única que em va demanar què és el que anem a cobrar per plenos va ser la senyora Marco. I a la senyora Marco se li dona la informació. Si vostès haurem tingut algun interès en saber el que hi havia, m'ho haurem preguntat, punto y aparte. Però no diguen, per favor, que falta diàleg perquè vostès, i vostè en concret, ha vingut dues vegades al meu despatx, i el senyor Martínez ha vingut una vegada al meu despatx, i la senyora Marco ha vingut una vegada al meu despatx. Per tant, parlar de falta de diàleg, a mi em pareix, pues, faltarà la realitat. I això ho tenen que saber. No, així no val agarrar el micro i començar a agarrar el ventilador i fer aire. N'hi ha que demostrar-ho. Vostès han vingut al meu despatx, vostès saben quines són les delegacions que hi havia i sabien tota la informació que se portava en este pleno. I si volgueren haver sabut alguna cosa més, podien haver preguntat. Moltes gràcies i ara sí que anem a passar a la votació del punt per punt. Expedient. El primer punt és l'expedient sobre periodicitat de les sessions ordinàries del plenari de la corporació i de la Junta de Govern local. Vots a favor. Vots en contra. S'aprova per majoria absoluta. Vale. Expedient sobre creació i composició de les comissions informatives permanent i règim de sessions. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per majoria absoluta de 10 vots a favor. Expedient relatiu al nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats que siguen de competència del plenari. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per majoria absoluta. Expedient relatiu a la determinació per el plenari a proposta de l'alcalde de la relació de càrrecs en règim de dedicació exclusiva parcial amb dret a retribució, assignacions a grups polítics i indemnitzacions per assistència. Vots a favor. Vots en contra. No hi ha abstencions. S'aprova per majoria absoluta. Expedient relatiu a la determinació pel plenari a proposta de l'alcalde de la relació de llocs de confiança, puestos de confiança i la seva retribució. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per majoria absoluta.
Expedient relatiu a la creació i constitució de la Junta de Portaveus i el seu règim de sessions. Vots a favor. Vots en contra. Abstenció. Oh, no. S'aprova per majoria absoluta. I l'últim és, sí, no? el número 7, que és sí? Anem al per 7. La modificació de crèdits 14 i de la classificació orgànica en la base 8a de les bases d'execució. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia i és una... En aquest cas ja són dacions de comptes al consistori. El primer és la dació de comptes sobre la constitució dels grups polítics i la designació dels seus portaveus. No hace falta perquè ja ho tenen? Sí. Vale, perfecte. Segon és la dació de comptes de l'expedient relatiu a la resolució d'alcaldia de nomenament dels membres de la Junta de Govern local i de les delegacions de l'alcaldia en la mateixa. Tenim. I el punt número 10 és donar compte de l'expedient relatiu a la resolució d'alcaldia del nomenament dels tinents d'alcalde. I el número 11 és donar compte de l'expedient relatiu a la resolució de l'alcaldia de delegacions conferides a membres de la corporació municipal. D'acord? S'alça la sessió. Bon dia a totes i a tots.